Molt bones a tots, passejants de YouTube, què tal com esteu? Benvinguts al modo supervivència cooperativa i estem aquí dues persones aquí present, més el servidor que us està parlant i l'altra persona és... Hola. Hola, qui ets? La Núria. Has jugat mai a la Play 4? No he jugat mai a cap Play. Pues me fot por. O sigui, ara mateix estic jugant-me un cooperatiu contra zombis a plantes, són plantes, per cert, nosaltres som bons, els plantes. I hem de cooperar per tal de que els zombis no mos mengin a nosaltres. No nosaltres. he jugat a res, no sé com va, sé que s'agafen les mans i prou. Mira, va, ei! Corre, Núria, que hem d'anar aquí on diu Com se jardín. camina? Pues posa'm el joystick aquest. Ah, em va anar. Mare, aquest és el nivell, com se camina. Has d'anar on estic anant jo, al jardí. És que no et veig. Pues has d'anar a la nostra... Hòstia puta, ara sona el telèfon, macho. Bueno, ja pararan. Bueno, pues ja pararan. Hem d'anar aquí al jardín i aleshores... En quin jardín? Tu continua, em diu jardín, tu continua. No hi diu jardín. No, i allà què hi diu? Què és allò del mig? Planta un jardín. Per plantar amb el cercle. El deixes apretat i venga. A mi no em surt res. Ep! Hòstia, pues vine on soc jo. Vine cap a on soc jo. Que abans hi havia dos jardins, però al triar jo, doncs has de vindre cap aquí. D'aquí 20 segons venen els zombis, o sigui que espavila. Sí, és que no Ves sé. cap a on estic És que jo. ja estic però cap aquí, no sé venir més corrent. No, te doné temps de sobres. Estic aquí, que estic saltant. No et veig. Pues passa a través d'això. Aquí. Espera, mira, que disparo y miro al aire. Los zombies se acercan, merda puta. Espera, que plantaré aquí yo algo, yo qué sé, pues... Una guisa entrelladora, ¿d'aquestes? Igual que Jo tu. no puc fer res. Però, joder, si estic aquí! Sí, però jo no me funciona. Aquí en tenim una Salir altra. del jardín. Un cañón de guisantes. Vale, molt bé. Jo no veig ¡Eh! res. Que ven bichos. Com se dispara? Amb aquest aquí se No, dispara. ja, que estan aquí. És que no sé com bichos, se dispara. No sé que estic apretant, però va bé. Hòstia, no sé ni... Els apreto els 4 l'hora, així segur que... Ja està, Núria, ja no n'hi ha més. No ho sé, algo que m'ha sortit. Va, ja et curo, ja. Hòstia, no... Oleada completada. Vale, ja està. Ja en portem dos d'oleades d'aquestes. Quantes n'hi ha? Pues unes quantes. Les que durin, fins que durem. Que no serà gaire. Tercera, Per on venen? detener la zombomba, què és això? Espera, jo vaig a per la zombomba, tu has d'apanyar una mica, Per què hi ha una altra planta que... Hòstia, lo que ve aquí. Per quin costat? És que no veo una Ui, mierda. m'estic intentant carregar la zombomba aquesta. Merda. Me reventarà. Hòstia, lo que ve aquí. Si no mos el carreguem ja... Va! Uf, menos mal. M'acaba d'atropellar, Ja et curo, pues he estat a punt de morir. Però en plan heroi, o sigui, imagina't. Ja et curo per si de cas. Què? Que venen més per aquí o què? Sí, veig la calavera. Però tu has tirat el millor aquest? No ho sé. Però jo no sé qui el tira, el millor, pues. Dic ser jo, perquè no sé què faig. Vale, me n'he carregat un altre. Objetivo completado. 500, vale, molt bé, no en tinc ni idea. Ve algú molt heavy. Què? Una bèstia parda, posada. Que juguem a les tragaperres o què? Ah, bueno, ara potser decideix què és el que ve. Un roquero d'aquestos, amb una estació de curació, amb 2 estacions de curació, no sé què vol dir això. Oleada de jefe, hòstia. Què vol dir això? Para, però què fas? Que vi un cap. Com que hi havia un cap? És que jo no tiro ara se tiren. ¿Qué dius? Zombie derrotado por Maceta. Ah, allò és el jefe. Que ell és el jefe. Pues está pillant cacho de nuevo, a ver, espera. Vale. ¿Qué? Hostia, si tengo aquí un soldado, macho. Vale, pilles. Tu també pilles. T'estan venint. No sé, tio, aquí. Jo em vaig curant, tu dispara.
Ala, vinga, tu vas soltant guisantreadores. No, jo ho he perdut tota l'hora. Sí, no, ja ho veig, ja. Ja ho veig, ja. Ojo, aquest! Hòstia! Que maricón! Que són venen, que no es veig. Aquí. Merda. No ho veo. Espera, trac el poder especial y me el carrego. T'estan reventant, Estic disparant per el que puc. Puc ja estar en el cerebro, què diu? Ja està, ja t'he curat. Ja està! Ja estan venint. Mira, ja el toquen. Molt bé, aquesta. Què? Tu ho has fet bé ara, has deixat la bomba quan tocava. Ah, pues no, ha estat un accident, Ja. Si tot el que facis és per accident. Ja et vaig curant. Bueno, el bicho aquest. Vale, ja està. Que ja està! Ah, vale. Que només estic jo. Ara sí, No, ara no. ara ven. Tatarà! Vinga, que venen tots. Que venen pel darrere. No em puc Ja curar. està. No, pues me deixes sol, me deixes sol. Me deixes sol, estic mort. Un moment. Bueno, au! El cooperatiu sense que sigui cooperatiu, perquè venen els zombis. Sí, ha anat a buscar el telèfon i veureu el que passarà aquí. Ui. Jo contra tots. Vinga. Sí, senyor. Ala. Ja veuràs tu. Això és el pitjor cooperatiu de la història. I ara què? Hosti, ve bicho, Ve bicho, Que és un zombi, que té diners, i més diners. Això se gastarà amb recursos i tal. Oleada de jefe. Doncs vinga, a veure. Jo me pujo aquí. I si el vaig venir, doncs pillarà. On el bicho? Hòstia, està aquí. Hòstia, m'ha deixat congelat, tu. Que maricón. Hola, quines hòsties que fot. Ui, que bé. És aquell, Ojo que deixa congelar la penya, aquest. Vine que pilles. Hòstia. Tens un jugador de futbol americà ahí a la vora. Oh. M'acaben de matar. Sí, no, ja ho veig. Ara intentaré fer els possibles. Estic a punt de matarlo. Vale, l'he matat. Congelación de cerebro. És que no m'entenc. Espera que et curo. I deixo una planta aquí. No sigui que... Curación del sol, tu. No sigui que no la veguis. Què m'he d'apropar la planta? No, ja està. Oh, el rei dinosaurio. Adiós. Li has de dir adeu al teu culet, Núria. Perquè te'l despellejarà aquest. Mi culo serà suyo, no? Sí. Te farà una desvirgació. Ai, els dic esport. Mira. Però tio, però què és això? M'acaben de... Però reventar. Estàs morta. Etinet calló. Estàs morta i ho saps, no? Saps que et matarà, que aquell tio te matarà, no? Estàs tocant botons a saco, a que sí? No, tots els que tinc. Tots els del mando. Alguna de ser bo. Pues s'ha acabat. Estic mort, tu també. Queden 10 segons. I bé, pues... Se mos acaben de follar. Sí, se mos acaben de follar, veus. Ens han petat amb 12 o 13 olejades, bueno. La play és molt difícil. La play és molt difícil. Quedem-nos amb aquest missatge. Vull cobrar. Bueno, que sàpigues que he matat com a 10 o 20 vegades més que tu. Les coses com són, que cooperativament no m'has aportat gran cosa, però hem disfrutat un rato. Que si et pots acomiadar tu, ja que sé la convidada especial en aquest vídeo. No feu el que faig jo. Jugueu bé. Jugueu bé. Aquest és el missatge. Si us plau, cooperativament jugueu bé. Una abraçada ben forta, ens veiem i xau!